han sabido expresar muy claramente su ambición, que es aquello que van a hacer en el futuro y que va a transformar y mejorar nuestra sociedad. ¿Y cómo lo van a hacer? También han aprendido a crear un relato, una propuesta de valor que sea diferenciadora, que marque esa En quins diferencia. moments ens permetem gaudir simplement d'escoltar, profundament i sense presses. Amb l'ajuda de la mirada de la Sílvia vam detectar que hi havia unes mancances més a nivell estructural i organitzatiu del projecte i veure clarament que era una prioritat revisar, repensar tot aquest aspecte més estructural i ens ha ajudat a poder desencallar tots uns aspectes que ara veiem com a fonamentals.